Avui farem una recepta de patates. No n'hem fet gaires, i això que ens agraden les patates. Doncs aquesta ja veureu que us agradarà. Són patates farcides amb bacon i porro. Utilitzarem 3 patates mitjanetes, 100 grams de bacon, un porro que sigui maco, 75 mil·lilitres de crema de llet, 20 grams de mantega, una mica de formatge ratllat per gratinar-les, sal i pebre i oli d'oliva. He rentat les patates i les he partit per la meitat. I ara hi estic fent una creu perquè així se'ns cauran millor. Mentrestant he engegat el forn, que es vagi escalfant a 180 graus. I ara que ja les tinc tallades i amb la creu, les salaré i els hi posaré pebre també. I les posaré uns 40 minuts al forn, o fins que la polpa de la patata estigui ben tendreta. Sal i pebre i també una mica d'oli. I llestes per anar al forn. Hem tallat el porro a rodanxes i en una cassola he posat oli a escalfar i ara el deixaré que es sofregeixi una miqueta. El porro ja porta un quart d'hora al foc, ja està una mica rosset. I ara hi afegiré el bacon. Jo l'he tallat a trossets més petits perquè m'agrada més. I deixarem que es fregeixi el bacon juntament amb el porro. Després de tenir les patates uns 45 minuts al forn, ara les buido amb molta cura de no trencar la pell. Així. I les vaig tornant a la safata. Les tallo una mica pel voltant. I així resulta més fàcil poder-les buidar. Ara que ja tinc les patates buidades, ara les estic xafant, que queden finetes. Li afegiré la mantega. Mira, tot bé. Volem que ens quedi un puré molt homogeni, molt finet. I afegeixo també la crema de llet. I segueixo remenant. Un cop la patata ja està ben xafada, tenim un puré fi, i afegeixo els porros i el bacon que he sofregit. Ara el remenaré tot ben remenat. No hi he acabat de tirar tota la crema de llet perquè he trobat que ja quedava prou fi. Ara ho remeno tot i si em sembla que necessito una mica més, li afegiria. Crec que estarà. Vaig omplint les patates amb la barreja que tenim, vaig repartint, després ja acabaré de reomplir si convé. I ara he engegat el gratinador que també ja es vagi escalfant. I finalment posem el formatge ratllat per sobre. Agafem i ho posem a gratinar al forn. Les hem tingut gratinant uns 4 o 5 minutets fins que han quedat el daurat que ens agrada a nosaltres i les tenim ben a punt per menjar. Molt bon profit!